si vols consultar quins són els processos de pagaments a personal propi que tens oberts, pots fer-ho a través de dues pantalles. La primera pantalla és en gestió, llistat de treball. Així et permet comprovar diverses coses, tota la llista de treballs que tens, entre els quals apareixen les sol·licituds de pagament a personal propi. En aquest cas apareixen amb la persona que sol·licita aquest pagament a personal propi. En canvi, si el que t'interessa és saber quin és el llistat de pagaments a personal propi que tens sol·licitats, però, en aquest cas, classificats per la persona a qui se li ha de fer el pagament o per l'import, has d'entrar en gestió, llistats. I en aquest apartat, en llistats econòmics, pagaments a personal propi. I comprovaràs que tenim ací les dades de pagaments a personal propi amb diversos noms, claus diferents, són procediments diferents, i l'import corresponent en cada cas.